per nosaltres el 2019, en termes laborals, socials i polítics, el qualificaríem com un desastre. Com un desastre perquè laboralment, entre altres coses, fins a l'octubre, doncs hem tingut 10.000 persones afectades per expedients de regulació d'ocupació, que això és un 60% més que l'any anterior. Econòmicament, doncs, per sort, no hi ha els grans que predeien que hi hauria una recessió econòmica, no hi ha vingut, però evidentment hi ha hagut un alentiment de l'economia que ha situat en part doncs, aquests expedients de regulació d'ocupació, però que al mateix temps doncs, també ha frenat doncs, els creixements salarials. I si mirem doncs, l'evolució del PIB, doncs, així ho indica, i quan anem a les rentes del treball enfront de les rentes del capital, doncs evidentment que també això també es veu reflexat. Amb això us dono una dada. Si fem una comparativa del PIB en termes de salari i de beneficis i ho comparem amb el 2008, això tenim les dades tancades a 2018, per tant no hi ha dada de 2019, però ens indica de manera clara com va i quan surtin les dades del 2019, doncs suposo que veurem que no ha diferenciat gaire. El pes de salaris en el producte interior brut el 2008 era del 50,1%. El 2009 va arribar al 50,9. Actualment, el 2018 està en el 47,1. Per tant, és evident que la crisi econòmica, on ha fet la principal devaluació i sobre el que s'ha sustentat, doncs, ha estat en els salaris. Però és que després, si veiem quan vam començar a recuperar el producte interior brut, veiem que del període 2008-2018 els beneficis empresarials en termes absoluts de producte interior brut es van recuperar un 17,6% i el salari només ha tingut un creixement d'un 5%. Per tant, quan veiem els creixements de la recuperació en valors absoluts del producte interior brut, doncs veiem que no només es va carregar sobre els salaris les devaluacions, sinó que el procés de recuperació econòmica i, per tant, en teoria, quan deien els que havíem sortit de la crisi, s'ha situat doncs, en la compte dels beneficis empresarials, no s'ha situat en la compte dels salaris. I si això ho situem doncs, aplicant l'inflació en aquestes dades, veiem que els beneficis empresarials haurien crescut un 2,6% i els salaris estarien a un menys 0,8%. Per tant, és evident que la crisi econòmica i la teòrica sortida de la crisi no hi ha hagut recuperació de salaris, sinó encara que estem en índexs negatius. Si mirem socialment, doncs també estem en el mateix nivell. El risc de pobresa estem aproximadament, la població està al voltant del 25% amb risc de pobresa. I la pobresa laboral està en el 17% de la gent que treballa. Per nosaltres, la proposta d'investidura que hi ha doncs amb l'acord de PSOE-Podemos, doncs nosaltres el que diem és que la trobem parcialment bé, perquè només deroga parcialment la reforma laboral i, per tant, nosaltres, doncs, evidentment, esperàvem doncs, que hi hagués la derogació de la reforma laboral per plantejar un nou estatut dels treballadors. Mirant l'acord, doncs, evidentment, haurem de mirar el compliment, però, per tant, de sortida, nosaltres valorem que hauria d'haver anat una mica més enllà en termes laborals i de recuperació de drets laborals i, per tant, per això la nostra valoració és que és parcialment positiu, però no podem dir doncs, que és un gran acord en matèria laboral i que caldrà doncs, que veure quins són els aspectes. Evidentment, això no fa que ho veiem en una situació negativa. Nosaltres creiem que s'han d'aprofitar totes aquestes situacions, totes les propostes que hi ha en l'acord per obrir un escenari doncs, de que via la pressió doncs, es puguin derogar tots els aspectes més lesius que situen l'acord més algun més. Estem masses
masses anys en aquesta situació. En el fons, podríem definir que la situació política tant a Catalunya com a Espanya doncs fa uns anys que va donant voltes a la rotonda i que no para de donar voltes en aquesta rotonda política. I esperem doncs que el 2020 sigui en aquesta rotonda doncs i comencem a construir doncs les sortides a aquesta rotonda, sortides polítiques, sortides socials, sortides laborals, sortides d'igualtat i també sortides climàtiques. Tenim una sort que és que l'aritmètica política tant a Catalunya com a l'Estat és molt tossuda i el bloc dreta-esquerra a nivell de l'Estat pot canviar uns diputats amunt i avall d'un partit o un altre, però es manté. I a Catalunya el bloc independentista unionista pot canviar l'aritmètica d'un partit o l'altre polític, però es manté i per tant és la realitat que els blocs són els que són i es consoliden i per tant només les organitzacions que decideixin fer política no? I per tant no fer electoralisme podran teixir sortides. I jo crec que ara veiem amb esperança perquè veiem la política amb ganes de trobar sortides polítiques. Diria que d'alguna gent que estan fent declaracions en contra dels acords fins i tot esperen que vagi bé. És a dir, estan desconfiats per aquest acord, per si es complirà o no es complirà el tema de les qüestions de diàleg, però en el fons tothom vol que vagi bé. Jo crec que la societat catalana, i especialment doncs, evidentment, la gent que està a presó i les seves famílies, pel conjunt de la societat catalana necessitem un 2020 que necessitem que es comencin a veure sortides, que evidentment aquestes sortides no seran ràpides i fàcils, però començar a veure que hi ha doncs, esperances de diàleg i per tant jo crec que fins i tot els recels, no? Les desconfiances en aquests moments perden davant de les ganes de que passi.